estimats al meu cor, us asseureu aquí un a cada banda i us explicaré un conte tan curt que gairebé sembla un sospir de conte. Es diu Els ulls de la Marina i el vaig escriure jo, sí, fa molt de temps, i el va il·lustrar la Gemma Sales. I les dues vam estar molt contentes de tenir aquest conte en comú. Mireu, aquesta és la Marina, i tothom diu que té uns ulls molt alegres i molt bonics. Els ulls de la Marina no són ni massa grans ni massa petits. Els ulls de la Marina són bonics perquè tenen un color molt i molt especial. Perquè quan la Marina cull flors al prat, els seus ulls són de color verd amb taquetes liles i vermelles. Quan la Marina penja en l'aire, mira el cel, els seus ulls són foscos i estan plens d'estel. Si la Marina és davant del mar, els seus ulls són blaus, d'una blavor fonda i transparent. Els dies de pluja, quan plou a poc, els ulls de la Marina són de color gris passat per aigua. Però, malgrat tots aquests colors, jo sé que quan mira algú com l'estima, els ulls de la Marina tenen tots els colors de l'arc de Sant Martí. Però ara us ensenyaré una altra cosa. Aquest conte, els nens de l'escola Puig Berenguer de Manresa me'l van dibuixar a la seva manera. I mireu que preciós també ha quedat. Els ulls de la Marina. Conte de la Mercè Escardó, il·lustrat per la classe Hula Hoops de l'escola Puig Berenguer. Tothom diu que la Marina té uns ulls molt alegres i bonics. No els té ni massa grocs ni massa petits. Els ulls de la Marina són bonics perquè tenen un color molt i molt especial. Quan la Marina cull flors al prat, són de color verd amb taquetes liles i vermelles. Si mira un camp de blat gronxat pel vent, són de color de mel. A la nit, quan penja amunt mira el cel, són foscos i plens d'estels. Quan són davant del mar, són blaus d'una blavor fonda i transparent. A la tardor, quan juguem plegats al bosc, són del color de les castanyes torrades. I els dies de pluja, quan plou a poc fent xim-xim, són de color gris aigualit. Però quan mira a mi o a tu, com ens estima, tenen tots els colors de l'arc de Sant Martí. I si us ha agradat, ja ho sabeu, aixequeu les mans en l'aire i avui feu-me un favor. Mireu-vos els ulls, els uns als altres, i dieu totes aquelles coses boniques que veieu en ells. Bona nit, estimats.